Deltebre dona la benvinguda a la temporada de la sega amb unes jornades gastronòmiques que donen el tret de sortida el divendres 31 fins al 16 de setembre. En aquestes jornades gastronòmiques hi participen 11 restaurants que ofereixen un gran ventall de menús de degustació de diferents varietats d'arròs. Aquestes ofertes oscil·len entre els 15 i els 40 euros. Els menús es poden consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Deltebre. A nivell de dinamització econòmica és molt important, perquè sí que la cuina del Delta, vull dir, hi ha gent que fa quilòmetres per a vindre a menjar-se un bon àpat aquí al nostre municipi, però d'alguna forma potenciar també en la fusió de tots els restaurants, en la col·laboració de tots ells, no? Mostrant diferents tipus de menús. A més de l'oferta gastronòmica, el cap de setmana del 8 i el 9 de setembre a la finca de Bombita s'hi organitzen diferents actes culturals que posen en relleu la tradició agrícola del municipi. Comptem amb la presència de valencians que ens venen a intercanviar les seves experiències. De que, bueno, cal remarcar que gràcies als valencians el Delta de l'Ebre va poder avançar molt. Doncs això el dissabte de tarda farem com una tertúlia per mitjà del senyor Ramon de Baila, Julio Frank i una colla de valencians, que és de la colla Quatre Llopis. Una de les novetats de l'esdeveniment és que els visitants es podrà fer fotos i conèixer un bou brau manso cedit per la ramaderia Pedro Fumador.